El passat dimecres, el regidor de Comerç i Indústria de l'Ajuntament d'Inca, Félix Jerez, acompanyat per el Batle Pere Roger i Rafael Torres, primer tinent de Batle, convocaren el mitjà de comunicació a la plaça d'Espanya d'Inca per presentar una campanya de promoció comercial destinada a incentivar la imatge d'Inca com un teixit comercial entès com un gran centre obert per tota la comarca. Aquesta campanya que presentem avui, com heu vist, se composa de dues imatges. Una, el que és aquest logo que hem aferrat en aquest comerç, en el qual pues, es posa amb el que serà l'eslògan de la nostra Inca comercial, que és Inca, tot un gran centre comercial a cel obert, que és un eslògan que ja havíem utilitzat temps enrere, i per una altra banda, les imatges que heu vist en les diferents flors, domàtiques, sabates, un poc el que és representatiu del comerç de la nostra ciutat. La campanya presentada el passat dimecres du com a nom Inca, tot un centre comercial a cel obert. I des de l'àrea de Comerç i Indústria de l'Ajuntament d'Inca, encapçalada per el regidor Félix Jerez, es mostra la voluntat de promocionar el comerç local, especialment en aquests moments de dificultats econòmiques, per incentivar l'economia de la ciutat d'Inca.